La representació de la Comissió Europea a Barcelona. La Marea Blanca de Catalunya, avui 7 d'abril del 2025, manifesta que, més que mai, la nostra salut no està en venda. Des de fa mesos, l'actualitat posa en dubte la capacitat de la humanitat per garantir el benestar del conjunt de la seva població, i notablement en l'accés a la salut per a totes les persones. 5 anys després de la pandèmia de Covid, no hem après cap lliçó com a societat. No hem protegit la salut de la influència dels mercats i els interessos financers i especulatius són cada vegada més prioritaris. L'interès general i col·lectiu, en principi, defensat pels poders democràtics, no és reconegut com a primordial, sinó que només es tenen en compte els interessos dels més rics. Els partits d'extrema dreta deneguen el dret a l'assistència sanitària als no nacionals i la resposta d'Europa és, en canvi, lluitar contra el dret d'asil. Una Europa solidària de veritat ha de construir una resposta sanitària per tothom, sense cap mena d'exclusió. Els treballadors i treballadores sanitàries i les instal·lacions i infraestructures sanitàries han esdevingut objectius militars en temps de conflictes armats, en contradicció total amb el dret internacional, com ha succeït a Gaza. Trump i els seus amics multimilionaris volen posar de genolls a la OMS, Organització Mundial de la Salut. Ataquen frontalment les organitzacions sanitàries i d'ajuda social a tot arreu, amb efectes immediats i dramàtics per les poblacions més precàries, les dones i els infants. Generen un clima de tensió global on es prioritza l'increment desorbitat de la despesa militar a costa de les inversions en salut i el conjunt de serveis públics que garanteixen els nostres drets socials. Assumint aquesta bogeria els governs dels estats de la Unió Europea. Les conseqüències sanitàries del canvi climàtic i la degradació del medi ambient s'agreugen davant de la indiferència general i inactivitat dels governs i administracions. Per fer front a aquesta realitat, fem una crida a totes aquelles persones que vivim a Europa, a cada país, regions, pobles, ciutats i barris, a mobilitzar-se en defensa del dret a la salut de totes les persones, tant física i mental, i el seu benestar social. Va, aquí, companya. Sí. Perquè la nostra salut i la protecció social no siguin béns de consum accessibles només a aquelles persones riques i que disposin de recursos. Perquè cadascú tingui garantit una assistència sanitària de qualitat, perquè els pressupostos de salut abandonin les normes de limitació pressupostària europees i estatals, siguin suficients per a respondre a les necessitats reals de la població, perquè els recursos públics vagin cap als serveis públics i no cap al sector privat, perquè la recerca i la producció de medicaments siguin considerats com un servei públic necessari al servei de la població i no del lobby farmacèutic, perquè les professions de la salut i la protecció social esdevinguin atractives als treballadors i treballadores amb condicions de treball i salaris dignes, que la migració del personal sanitari no es faci en perjudici del sistema de salut dels països d'origen, per una gestió democràtica d'un sistema sanitari públic, universal, equitatiu i solidari, centrat en les necessitats individuals i comunitàries, més transparent i participatiu. Salut és refusar la deriva militarista i l'increment d'uns pressupostos
en matèria de defensa finançats amb un deute cada cop major o bé amb la reducció d'un ja minvat escut de protecció social. No pot haver-hi seguretat sense justícia social. I, per tant, reclamem a la pròpia Comissió Europea, al conjunt d'institucions de la Unió Europea i als diferents governs que la conformen l'adopció immediata i urgent de mesures i polítiques dirigides a assolir els objectius immediatament a dalt esmentats. Marea Blanca de Catalunya, 7 d'abril del 2025.